al grup de 6è farem la cultura emprenedora a l'escola. Consisteix en recaudar diners per fer un viatge llarg al final de curs. Però a més, donarem un 5% a alguna organització. D'aquesta manera treballarem la solidaritat. Una cooperativa és un grup de persones que treballen al màxim per aconseguir un mateix objectiu. Aquesta empresa tots tenim el nostre vot. No hi ha una jerarquia, sinó tots manem per igual i de manera democràtica. L'empresa està distribuïda en diferents departaments. Direcció, el que s'encarrega del control. Comunicació, el que s'encarrega de parlar amb altres persones que necessitem. Màrqueting, el que s'encarrega de donar a conèixer el nostre producte. Comptabilitat, el que s'encarrega de dir cada mes si hem guanyat diners o hem perdut. I producció, els alumnes que s'encarreguen de fer l'objecte. Els passos per crear l'empresa són: han decidit el nom, Acremo, que significa activitats creatives muntanyes. Segon pas, crea un acte de constitució. Tercer pas, decidir votant els estatuts. Quart pas, fer l'organigrama de l'empresa. Cinquè pas, registrar l'empresa i fer un NIS. Sisè pas, dibuixar un logo i després elegir el logo. Setè, escollir els productes que vendrem. Fer l'estudi del mercat i decidir els preus. Cada mes vendrem els productes, farem els productes i farem el màrqueting, etc. Últim pas. Un cop aconseguit el nostre objectiu, dissoldrem l'empresa. Entre tots hem de decidir el producte que vendrem, on ho vendrem i quan ho vendrem. I per això tenim aquest organigrama per organitzar-nos. Cada mes canviarem l'organigrama depenent de manera que tots passin pels llocs. Per exemple, aquí tothom farà direcció, comunicació, etc. Aquest any, el 16, aquest projecte, ens hem proposat tenir curiositat, iniciativa, creativitat, habilitat comunicativa, planificació, treballar en equip, autoconfiança i responsabilitat. Som els primers a fer l'emprenedoria a l'escola, així que ens haurem de ficar les piles, respectar, compartir, investigar i treballar en equip. Tenim moltes ganes de començar, així que ens haurem de ficar les piles.